representa un pas enrere de la política lingüística y también para la educación pública y para la educación en general. Y a més también es un pas enrere para la defensa de del treball docent, porque el que fa es una retallada también de treballadors, de professors, de docents, que ara mateix es una mentida que esto de que es puga una tercera part de la educación fer-la en anglès perquè no hi ha gent preparada, però sí que hi ha molta gent preparada que està sufrint el que està sent la política de retallades del Partit Popular, no? I en les línies és una altra vegada el que veiem, és una altra vegada el retallament també i l'augment del ràtio, naturalment, dels alumnes, que el que fa en conclusió és una desavantatge i una degradació molt més enllà del que hi havia de l'educació pública en el País Valencià. Els que se suposa que l'han de defendre, que és el govern del País Valencià, el govern del Partit Popular, el que està fent és començar ja en lleis que venen de la continuïtat d'una línia totalment antillengua valenciana del Partit Popular. El que està fent és continuar-la, a més, posant a font de mora en un lloc molt més important de les Corts, no? El que fa és, d'alguna forma, privilegiar o beneficiar aquesta forma de veure la política lingüística, no? I això, naturalment, és un moment molt perillós per a la nostra llengua, per a la nostra identitat, i per això Esquerra Unida, quan vam prometre el nostre càrrec de diputats, vam dir que una de les coses pel que havíem de treballar i anàvem a treballar era per la classe treballadora, per la ètica en la política i, naturalment, pel valencià. Els motiva que no tenen cap interès en defendre la llengua valenciana, que no tenen cap interès en una identitat del nostre poble i la singularitat i la riquesa patrimonial i lingüística que suposa per a nosaltres la llengua valenciana. Un president de la Generalitat que, entre altres veleïtats, el que va dir a la seva investidura és que esperava que Espanya s'alçara unida, doncs crec que no està la llengua en uns dels llocs, els llocs primordials o més importants de la seva política, no? Escola Valenciana porta 25 anys defensant naturalment la llengua, també defensat una escola pública de qualitat que va associada naturalment en una escola, la defensa d'una educació que de veritat aposte pel bilingüisme, i no solament en això, sinó que és que els últims estudis de psicopedagògics, etc., de persones i científics que estan darrere dels estudis de com fer perquè els joves parlen més d'una llengua, no? En naturalitat i en facilitat. Sempre diuen que el millor és que la llengua minoritària, és a dir, no el castellà, en aquest cas la nostra llengua, el valencià, siga la que domine tota la seva educació des del principi. És a dir, pràcticament submergir als alumnes des dels 3 anys que comencen la seva escolaritat en l'educació, en la llengua valenciana. I després això, d'una manera totalment, diguem, proporcional, no? I paulatina, ficar la resta de llengües. I això faria que siguera molt més fàcil per a l'alumne poder parlar en altres llengües, no? Així que, damunt de tot, el que està fent aquesta llei és un perjudici per a l'estudi, per a l'aprenentatge dels alumnes d'altres llengües, no? Aleshores, el que dèiem d'Escola Valenciana, Escola Valenciana és molt important, a més per una altra cosa que deu de posar-se ja com a una pràctica diària de tots els governs, que és la participació. I Escola Valenciana participa de tots els elements que formen part de la vida escolar, no? Tant des
de les associacions de pares d'alumnes, l'alumnat, els sindicats, etc. Està tota esta gent treballant darrere d'Escola Valenciana i naturalment per això és molt important la seva veu i la seva tasca. Més, a més, Escola Valenciana està demanant des de fa no sé quant de temps, però crec que fa molt de temps, una reunió en el govern per a parlar de la seva política lingüística i no s'ha volgut reunir en Escola Valenciana. Eixa és la política de participació i de democràcia d'aquest govern del Partit Popular. La dreta s'està apoderant de les institucions democràtiques i ho està fent deslegitimant l'altra lluita i l'altra forma de legitimar la democràcia, que és el que passa al carrer, no? És una altra legitimitat, la del carrer. Aleshores, ells pensen que el que siguin els més votats en unes eleccions fa que si tinguin la majoria social, no tenen la majoria social. I si estem formant governs en els que només el que ells parlen i d'alguna forma se reparten en un despatx, aleshores clar que estem molt, però que molt lluny d'aconseguir un govern, no? Aconseguir un govern del poble.